Estimada gent jove, de vegades pot semblar que el camí és llarg, però si us dic la veritat, és molt més llarg del que sembla. Un dia, sense adonar-te, seràs una persona gran i també veuràs que, si segueixes mirant enrere, perdràs tot el que queda per davant. I al final descobreixes que fer-se gran és un temazo.